lluners i lluneres, com esteu? Jo estava així prenent el solet al meu balcó, que fa un dia boníssim. I sabeu què estava pensant? Doncs que aquests dies són els dies que normalment a la nostra escola venia la gallina ponicana. Ai, on estarà la gallina ponicana? A la nostra escola no. Què bé haurà vingut a alguna de les nostres cases? Voleu que la busquem entre tots? Va, vinga. Jo vaig a buscar-la, no siga que la tinguem a casa. Anem a buscar-la. Seguiu-me, seguiu-me. A poquet entrarem a la cuina a veure si està així. Ui, jo crec que no. Passeu, passeu, passeu. Jo crec que no està a la cuina. Sabeu per què? Perquè a les gallines es fa una miqueta de por les cassoles i el forn. Vinga, anem a buscar l'escarací. Anem a buscar-la al dormitori, que així s'està calentet. I ahí n'hi ha plantetes... Ui, no veig res per així. Anem a l'altre. Vinga, anem a veure quina cançoneta era la que cantàvem. La gallina ponicana con un ou cada setmana. Poni 1, poni 2, poni 3, poni 4, poni 5... Ah, què veig? Mireu. Així n'hi ha unes plometes. Passeu, passeu. Ah! Que hem trobat la gallina. Estava així, amagadeta. Que bonica que eres, gallineta. Estaves així amb tots els altres animalets. A veure, vine. Ui, tenim també el DJ Porky. I mira, la gallineta mos diu també tot i serà bé. Molt bé, gallineta, moltes gràcies pels ànims. Gallineta, doncs ara que ja t'hem trobat, això vol dir que ja podem començar a buscar els ous de xocolata. Sí? Uau, que bé! Voleu buscar-los amb nosaltres? Avui hem preparat un berenar per a celebrar la Pasqua. Què vos sembla? Aquesta vol berenaret, amics? Ei, tinc una idea. Per què no anem a buscar els ous de la gallina ponicana? Que ja ha vingut. Jo abans l'he sentit, Vinga, anem a buscar-la. Seguiu-me. A veure per ací. Per el barret d'en Pepet. El barret d'en Pepet no està. Hola, Lloroboro, com estàs? Escolta, has vist a la gallina ponicana vindre per ací? Ah, diu que sí. A veure, vaig a mirar bé, a veure si la veig. A veure si veiem algun ou. A veure, per ací, entremig de les plantes. No, a veure. Està així i diu: oh, un ou! Un ou fa la gallina, cantant al dematí, quiquirico. Escolteu, aquest ou l'ha deixat la gallina ponicana. Mireu, voldreu que el fem a trossets i després mos el mengem? Vinga, el deixem així i nosaltres continuem berenant. Un beset, adeu. Martina, vols que anem a veure si la gallina ponicana ens ha posat un ou? Ah, mira, a veure, anem a buscar per aquí. Ah, mira, un ou! Un ou fa la gallina, cantant al dematí, quiquirico, quiquiriqui. Escolteu, he sentit la gallina ponicana, però no sé on està. M'ajudeu a buscar-la? Veniu amb mi. Anem a veure si em porta algun ou. A veure. Gallina,
Gallina. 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 On estàs, gallina? On estàs, gallina? Vaig a veure si s'ha amagat baix del coixí. Gallina? Gallina? Doncs no està ahí. No se'n pot estar. Gallina? Coc. L'heu sentida? L'heu sentida igual que jo? Anem a buscar-la. Gallina. Segur que està per allà, segur. Gallina. Gallina ponicana. Ponicana, on estàs? Gallina. Coc. L'he tornat a sentir. Que deu estar a la terrassa. Anem a veure-ho. Gallina. Gallina, on estàs? Gallina. Gallina, estàs ací? A veure. A veure si la veig. Per ací no està. Coc. Ja l'he tornat a sentir. Segur que està molt prop. Gallina. Gallina. El tinc. Ja l'he vist. Mireu. Veieu? És l'ou de la gallina. Diu, un ou fa la gallina cantant al dematí. Quiquirico. Xiquetes, m'ajudeu a buscar un ou de Pasqua? Que em penso que ha vingut la gallina ponicana, A veure, anem a buscar. Vaig a veure si està per ací. Aquí amb la fruita. Ui, és això? Ah, no, això són llimonetes, plàtans. Ui, aquí. Això no, això és una taronja. Pues on estarà l'ou? A veure, busquem. Ui, a veure si està dins el microones. No, tampoc. On m'ha deixat l'ou, la gallina? A veure si està aquí, amb les culleres. Entra al saler? No. Però on està l'ou? A veure, on estarà? A la rentadora, el rentaplats no pot ser, que no? A veure, vaig a mirar. Ui, pues sí, mireu què he trobat! Un ou! Un ou fa la gallina, cantant al dematí, quiquirico. Un ou a la cistelleta. A veure si en trobem més. La gallina ponicana ha passat per ací? Vaig a buscar els ous. A veure, per a on estaran? Per a on haurà deixat l'ou, la gallina? Oh, un ou! Un ou fa la gallina cantant al dematí, quiquirico. Un ou fa la gallina cantant al dematí, quiquirico.